De tots és coneguda la llarga i esforçada lluita del poble kurd, però, com tantes vegades, no tenim tan clara la de les dones. I en aquest article us en parlaré. La guerra no és només cosa d'homes. Enmig de les bombes, guerres i migracions d'Orient Mitjà hi ha un oasi de llibertat democràtic, feminista, laic i ecologista. L'administració autònoma del nord-est de Síria, coneguda com Rojava, neix d'una revolució inspirada en l'anarquisme que creu en una organització social més enllà de l'Estat-nació i del capitalisme. En parlem amb Sosjar Deric, membre de la Comandància General de les IPJ, Unitats Protecció de Dones. Les milícies feministes que han tingut un paper fonamental en aquesta lluita que és a Barcelona per participar en la Fira Literal. Si de la sang del drac en va néixer una rosa, de les brases de la guerra a Síria en va sorgir una democràcia. El 2011, després que les protestes contra el dictador sirià Bashar al-Assad escalessin, el líder totalitari va traslladar els exèrcits del nord del país per envair-los a defensar les principals ciutats de l'oest. El buit que van deixar no va durar gaire. El Partit Democràtic Kurd del territori va fer un pas endavant per governar la regió, que van anomenar Rojava, i que més tard rebatejarien com a Administració Autònoma del Nord i Est de Síria. Quan aquesta nova democràcia tan just començava a agafar forma, una forma descentralitzada, laica, ecologista i feminista, va ser atacada. No fou el règim sirià el que l'amenaçava, sinó l'estat islàmic, que escombrà tot el país. L'ISIS va declarar la regió de Kobane tot atrapant milers de civils i militars en aquesta cantó de la Rojava. Però el setge islàmic va topar amb la resposta de les unitats de defensa kurdes, que amb el suport dels Estats Units van recuperar Kobane. Aquesta fou l'inici de la lluita més efectiva d'Orient Mitjà contra l'estat islàmic. Una lluita en què les dones han tingut un paper clau. A tots els estats del món, els exèrcits són dels homes. Tot el que s'ha construït amb la mentalitat masculina ha comportat opressió, destrucció, perquè la mentalitat de l'home és també la mentalitat de l'estat. Calia canviar la manera de fer la guerra i calia que la guerra es fes de la forma de les dones. La que parla és Sosjar Deric, membre de la Comandància General de l'IPJ. Administració Autònoma. És a Barcelona en el marc de la Fira Literal i la seva visita té una lectura específica. El català és l'únic parlament que ha reconegut l'existència de l'administració autònoma per la qual ella lluita. Diric explica que elles no entenen les IPJ només en clau militar, sinó d'una perspectiva ideològica. Sota un paradigma que inclou la democràcia, l'ecologisme i l'alliberament de les dones. De fet, més enllà que les IPJ siguin un exèrcit format exclusivament per dones, es diferencien de les milícies tradicionals en altres aspectes. Els exèrcits normals, les decisions les prenen una persona i no és pas discutit. La base de les IPJ és la formació, l'acompanyamania i la discussió.
Volem ser un model de societat nova que estem construint. Dins la Comandància General que agrupa les IPIC, les unitats de defensa masculines, les IPIC, les femenines, la representació de les dones és més àmplia. Nosaltres defensem la voluntat de les dones. Les decisions sobre les dones a la comandància només les poden prendre les dones. Els homes no poden decidir res. Això hauria de passar a tot arreu, a totes les organitzacions, a tots els partits, perquè les dones que visquin sota la justícia i la comandància dels homes que visquin sota la justícia i la comandància dels homes desapareixeran. La paritat i la representació femenina a Rojava no es fan paleses només en les unitats de defensa, sinó en totes les capes de la societat i de les organitzacions del Kurdistan. Elles, les dones de Rojava, han protagonitzat una de les lluites contra el patriarcat més importants del món contemporani. Com es guanya aquesta revolució de les dones és en un entorn tradicionalment tan patriarcal, amb molta lluita. Lluita contra les nostres famílies, contra la nostra societat. La base ja hi era. La filosofia de l'alliberament, però en termes militars, per exemple, era una cosa nova. Que les dones agafessin les armes i anessin al front, contra Derek. Amb la nostra lluita hem demostrat que el lloc de les dones no és només a casa i que la guerra no és només cosa dels homes. Les dones també tenim dret a autodefensar-nos. Unint-nos a aquesta lluita, nosaltres som més fortes i els nostres companys també lluiten millor, afegeix. I recalca que no només parla de les armes, sinó també de la lluita contra l'opressió en tots els altres àmbits de la vida. Contra l'opressió dels pobles. L'opressió dels pobles a Síria ha estat constant des de les dècades. Nosaltres hem viscut molts anys sota la forta agressió del règim de Baas i creiem que això ha sigut en part pel nacionalisme pel nacionalisme de l'Estat. Els pobles no volen barallar-se entre ells. És el nacionalisme que els genera conflicte. Als ulls del règim només hi ha una llengua i una cultura possibles, l'àrab. Ara, a l'administració autònoma volem reivindicar la identitat singular de cada un dels pobles que conviuen al territori. Al nord i a l'est de Síria hi ha molts pobles diferents, l'àrab, el kurd, la síri i la yazidita, l'armeni i el turcman. Ara mateix, tots els pobles que viuen en aquest territori poden viure amb la seva llengua, la seva cultura i les seves tradicions, poden viure en llibertat. Derek explica que ells no consideren estranyes les cultures dels altres pobles, sinó que les viuen des del respecte i la dignitat. I afegeix que a Rojava no es parla de minories, es parla de pobles, que per petit que siguin, tenen dret a ser representats. Més enllà de l'estat-nació. L'administració autònoma del nord-est de Síria, no és un estat ni ho vol ser. De fet, Derek considera que estat i democràcia són termes oposats. En la democràcia tothom es pot representar i tothom està en igual condicions. Però en els estats això no passa. La mentalitat de l'estat és l'opressió. Un estat, una llengua, una bandera, un color. A la democràcia hi ha tots els colors. Tots els colors. Si l'estat accepta aquesta democràcia, poden coexistir. I coexisteixen, però potser l'estat acabarà desapareixent. Nosaltres no somiem
a construir un estat. En canvi, s'organitzen amb un sistema democràtic de governs locals. Un confederalisme democràtic, una democràcia descentralitzada, formada per governs locals. Volem que els pobles visquin els uns amb els altres i que tothom us pugui representar. I per poder construir això, cal que hi hagi una societat democràtica. A part del Parlament de Catalunya, cap altra institució pública ha reconegut l'existència de l'administració autònoma. De fet, l'estat de Síria la rebutja i Turquia segueix amb la seva lluita contra el Kurdistan. La victòria d'Erdogan contra Derek equival a la continuïtat del feixisme i de la pressió sobre el poble kurd i sobre Rojava. La nostra terra és molt petita i nosaltres volem construir un paradís enmig de l'infern. Per molt que vulguem, hi ha problemes econòmics, problemes de la guerra. I els estats el que volen és ofegar aquest sistema. Tothom vol agafar la seva part i eliminar Rojava, perquè el paradigma de Rojava està en contra seva.